L'Olot saltava al nou municipal de Cornellà amb un objectiu oposat al del seu rival. Els olotins amb la voluntat d'escapar de la zona baixa de la taula. En canvi, els del Baix Llobregat batallaven per seguir la zona de play-off d'ascens. El Cornellà va generar perill a l'inici del partit i és que el nou municipal és un fortí que ha estat testimoni de victòries contra equips com el Mallorca, el Villarreal B o el Lleida Esportiu. Un cop l'Olot es va habituar als aires cornellanencs, va començar a trepitjar l'àrea local, amb ocasions com un xut de Marc Mas. Marc Cosme també va provar-ho, però Cravioto va frenar les intencions dels vermells. A la segona meitat, l'Olot seguia visitant constantment l'àrea del Cornellà. Al minut 47, Marc Mas estava a punt de trobar porteria. I al 68, Marc Cosme aconseguia batre Cravioto amb una vaselina, però el defensa del Baix Llobregat aconseguia rebutjar de manera acrobàtica. Estava escrit que el gol de la victòria havia de sortir de les botes d'Ivan Guzmán, el millor dels olotins. A 14 minuts pel final, Guzmán la posava a l'àrea petita i Marc Cosme rematava la feina. Un gol per sumar 3 punts i per escriure un paràgraf més a la història de la Unió Esportiva Olot. Primera victòria al camp del Cornellà. Els homes de Jordi Roger van disposar de dues ocasions per aconseguir l'empat. Una la va salvar Ginart al minut 79. La jugada posterior d'un servei de córner acabaria a la xarxa olotina, però l'àrbitre anul·lava el gol per falta sobre el porter mallorquí. Els homes de Raúl Garrido van aconseguir aguantar el resultat i sacsejar la Lliga amb una victòria de primer nivell. Jo crec que hem fet un gran partit, no? Jo insisteixo que és un equip molt, molt difícil de contrarrestar i nosaltres ho hem fet gairebé perfecte, no? Hem patit la primera ocasió de gol al principi perquè encara no estaven del tot desperts, però després hem fet un partidàs sense baló, amb baló, hem controlat molt bé les seves transicions que ells ho fan perfecte. Ha estat el partit que m'esperava, el que sí que és veritat que m'esperava, bueno, nosaltres amb més claritat d'idees, però no pot ser, bueno, ja et dic, que l'Olot ha fet el seu partit i l'ha fet molt bé. Els altres resultats van beneficiar força l'equip de la Garrotxa. Els 3 punts deixen a la Unió Esportiva Olot amb 37 punts, 5 punts per sobre del descens directe que marca el Llagostera i a 4 punts del play-off descens que marca el Formentera.